on recollirem material, dos tipus de material. Un serà roba i pertinences més pròpies, perquè ens estan demanant tant des de Turquia com des de Síria material pel fred, perquè està fent molt de fred a la zona del terratrèmol, i una segona que és més equips mèdics, material mèdic i material per nens, és a dir, menjar i roba, i això ho estem canalitzant via el mateix consolat de Turquia, que vam estar en contacte amb ells la setmana passada, i també amb una entitat que està treballant in situ, és una ONG que està treballant in situ a la zona del terratrèmol i que vehicularem aquest material cap amb ells. Aquí estem obrint una segona via, que és la de creació d'un menjador mòbil, perquè estan patint molt les conseqüències del terratrèmol. Com bé sabeu, hi ha molts edificis que han col·lapsat, estan instal·lant hospitals de campanya i també estan traslladant la gent, ja estan dient com a mínim mig any amb tendes de campanya, i intentarem canalitzar aquesta ajuda amb aquesta ONG per la creació d'aquest menjador mòbil. Tenim un llistat de material sanitari que ens estan demanant, i de menjar per nadons i de menjar per nens, i aquí hem de filar molt prim, perquè ahir demanaven una cosa, avui en demanen una altra, perquè cada cop l'emergència ja va a menys. Com tots sabeu, cada cop costa més rescatar persones sota dels edificis, i ara ja ens estem trobant amb la postemergència, que ja és més l'estabilització de tots els ferits i de sobretot totes les persones que han perdut un lloc on estan visquent, i aquí hem d'anar veient el que ens estan demanant. I tot és, ja us dic, tot és molt mòbil, i avui, després d'aquesta roda de premsa, tenim una reunió més tècnica per demanar ja concretament aquelles coses que realment necessiten. Just quan tinguem el material per un contenidor, si és demà passat, dijous, ja enviarem aquest material. És a dir, un cop tinguem ja un contenidor o el material per omplir un contenidor, aquest contenidor sortirà ja directament cap a Turquia.